Doncs benvingudes i benvinguts en aquesta primera entrevista organitzada pel Consell Local de la República de Reus. I tenim el plaer de, que ens ha acceptat la proposta que li vam fer a l'Àngels Martínez Castells. A veure, la seva biografia és extremadament extensa perquè no ha parat mai en la seva vida. Per tant, deixeu-me que us digui quatre perfils perquè sapigueu de qui estem parlant realment. És doctora en Ciències Polítiques de la Universitat de Barcelona, estudis en Filosofia i Lletres i Dret, i ha tingut diferents càrrecs a la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials. I algo que m'ha agradat i m'ha xocat molt és que va impartir assignatures de Dona i Economia. A nivell polític, que va començar el 68 militant al PSUC, després el 71 va participar en la fundació de l'Assemblea de Catalunya i en la fundació de la secció d'Educació de Comissions Obreres de Catalunya. El 98, membre fundador d'Esquerra Unida i Alternativa. I també va ser una de les primeres dones a les eleccions del Parlament Europeu representant el PSC. El 2005 va formar part del Consell Nacional d'Esquerra Unida i Alternativa. I el 2009 va ser cofundadora de l'organització que a dia d'avui encara segueix, que és la de Dempeus per la Salut Pública. El maig del 2015 va ocupar el 32è lloc a la llista per Barcelona a les llistes de l'Ada Colau, i el juliol del 2015 es va presentar a primàries en Podem formant part de la llista de l'equip d'Albano Dante Fachín. El 2015 es va presentar a primàries, tal com he dit, i després el 2017 va anunciar que abandonava el partit de Podem, un cop també havia renunciat l'Albano Dante Fachín. Això és un resum, però realment un resum més petit perquè té una vida molt extensa i molt activa. I com a bona economista, si et sembla, podem començar a veure la situació de desigualtat. Si ens permeteu, ens traiem una mica les mascaretes, ja que tenim tots els mitjans de seguretat. A causa de la crisi hi ha una gran desigualtat social. Aleshores, com que ara es posaran mesures per intentar reduir aquesta desigualtat, creus que hi ha possibilitats de que realment ho fem i ho fem mínimament bé? O simplement seran petits parxes que posarem i seguirem amb la desigualtat que ja va venir agreujada en la crisi del 2010? Bon dia a tothom. La desigualtat no és una maledicció bíblica d'aquelles que dius és que no me'n puc escapar. Sí, tot depèn de la voluntat de la gent, tot depèn de les polítiques que es facin i tot depèn de la força que tingui la gent organitzada que lluita per una vida millor. Aleshores, pot haver-hi més desigualtat? De moment ni està havent-hi. Ni està havent-hi. Pot combatre's aquesta desigualtat? Sí, mitjans en tenim, sabem com fer-ho. Els instruments estan demostrats, estan provats, i a sobre, en èpoques concretes de la història, s'han posat en funcionament i han funcionat, però dependrà no d'això que en diuen correlació de força, sinó del convenciment, de la voluntat i també del coneixement que tingui la gent, perquè el que s'està jugant justament és això, a que la gent no sàpiga història, se li oblidi la història, i la gent no pensi per ella mateixa i sobretot no es cregui que té dret a una vida més digna, saps? I si guanyen, diguem, aquestes forces, la desigualtat continuarà amb tot el que això implica, de dolor, manca de salut, manca de vides, etc. Si s'imposa a la gent la voluntat de viure millor, el feminisme, la igualtat, les repúbliques, etc., doncs sí, segur que aleshores es podrà combatir la desigualtat. Mitjans n'hi han, es pot fer, és qüestió de voler-ho. I ara això que dius que mitjans els tenim, a nivell de situació econòmica de Catalunya, tant dins de moment del territori espanyol i en el territori europeu, realment tenim econòmicament
el motor per iniciar i utilitzar unes eines per reduir aquesta desigualtat? Sí, sí. Però clar, moltes vegades diuen és que no tenim els mitjans econòmics. Sí, no, no, i els mitjans els tenim. Mira, hi han tres elements importants de desigualtat i de mal viure de la gent, que són l'explotació, la corrupció i la despossessió, de les dones, dels més pobres, de la gent amb cases en precari, dels treballadors sense condicions laborals mínimament acceptables, etc, etc. Si això es canvia, serà fàcil revertir. Però, a més, les primeres qüestions que ha de fer, o que hauria de fer un govern que no apliqui només polítiques autonòmiques, sinó que apliqui polítiques pròpies, hauria de ser disposar del crèdit i de possibilitat de creació de moneda. Això que pot ser amb monedes municipals o disposant d'un banc central, d'un banc públic. Pot ser de moltes maneres, però també ara no es té en compte, però les monedes municipals poden ajudar moltíssim a disminuir les desigualtats i a fer la vida més amable i el consum més igualitari, per exemple... I sobretot a nivell de territori. Exacte, en els petits territoris, no? I d'això no se'n parla. I llavors hi ha la qüestió de fiscal, que per fer-ho curt, a veure, aquí hi ha dues desigualtats que se sumen. La desigualtat de que paguen més els que menys tenen i cobren, és a dir, en funció de la renda i en funció de la riquesa. Sobre la riquesa no volen els poderosos, no volen gravar, no? I per això aquest escàndol sobre les herències o sobre la propietat, etc, etc. I això fomenta la desigualtat d'oportunitats. I sobre la renda paguen més els que tenen les rendes captives, que siguem els treballadors amb sou i nòmines fixes, els jubilats, etc. I sobre aquesta desigualtat de base, diguem-ne, no? De que paguen més els més pobres i els que no tenen riquesa, perquè les riqueses es desgraven i no tenen possibilitats ni de defraudar, ni d'eludir, ni de lidir, hi ha les desigualtats territorials. Ahir, per exemple, sentia que les inversions, novament, perquè no és la primera vegada, fiscals que havien de venir a Catalunya, les inversions que venen dels pressupostos i que, per tant, tenen un origen fiscal, s'han defraudat de nou, no? I si havien de venir no sé quants milions, ara no ho recordo, doncs ens hem quedat de les últimes autonomies en rebre aquests. Clar, si la distribució interterritorial i el frau, no vull dir allò d'Espanya ens roba, perquè no és Espanya, és un govern, Són uns aparells de l'Estat molt concrets els que fan les polítiques injustes de distribució. Si això ho sumes al ja desnivell inicial de pagar més els que menys tenen, doncs què ens trobem? Que això és una pendent de desigualtats que s'incrementa molt més per Catalunya, no? I que s'hi ha de posar remei. Aleshores, posem una situació imaginària. Tenim una república catalana, l'hem aconseguida. Sí. Quines serien, per exemple, tu, i et diuen, consellera d'Economia, què és les primeres decisions que prendries per engegar el país? La primera seria en l'àmbit del crèdit i la moneda, com t'he dit, no? Poder disposar de recursos suficients per finançar. Mira, en els pressupostos hi poden haver moltes mesures o els governs poden fer moltes declaracions molt boniques, de fins, d'objectius i tal. Però si no hi ha uns diners que ho financien, que poden realment fer-ho efectiu, és paper mullat. No. És a dir, a mi, que em surti un ministre i em digui, o un conseller, i em digui, no, perquè ara farem polítiques d'igualtat, però amb quins recursos? Si no em dius d'on sortiran les partides, d'on sortiran els recursos,
Doncs no m'ho crec que es pugui fer. Per què? Perquè són declaracions en el buit. Per tant, què és el primer que ha de tenir qualsevol govern republicà català? Recursos per tirar endavant les seves partides. Mira, hi ha un exemple, i perdona que m'autociti, quan la primera vegada que vaig incomplir, o que vaig votar en consciència, vaja, que vaig votar en consciència en el Parlament, va ser quan era en relació a em dotar de recursos pel referèndum. Val. I clar, sortia a un i sortia a l'altre, deia no, perquè això ha de ser d'acord amb la Convenció de Venècia, i l'altre perquè no sé què. S'ha de dotar fons pel referèndum, si no, no hi haurà referèndum. O si no, acabaran els responsables del referèndum acusats, com per desgràcia ha estat, entre altres coses, per malversació. Per tant, els pressupostos han de tenir les partides per fer el que es vulgui fer. Ja siguin referèndums, ja sigui combatre la desigualtat, ja sigui igualtat de gènere, ja sigui combatre la violència de gènere, ja sigui frenar els desnonaments, el que sigui. O sigui, la solució és tenir, com si diguéssim, la caixa dels diners per poder-los gestionar per qualsevol tipus de política, econòmica, social, tot, no? Però això ho sap qualsevol nen de qualsevol i nena sí, ja, però costa de qualsevol casa, no? Que diuen, bé, què em dones? No? Llegeix, sí, però ja m'he llegit tots els llibres, dona'm diners per comprar llibres, no? Doncs una miqueta és això. No vull trivialitzar perquè és molt més seriós, però la qüestió va per aquí, és a dir, és fonamental. I a partir d'aquí, polítiques d'igualtat, però amb els recursos suficients per finançar-les. Per implantar-les. Clar, no prometre'n el buit. Però també, i suposant que tinguéssim els diners, sí. Clar, però també és, perquè queda molt bonic dir davant d'un Parlament, sí, farem això i això, però és realment tenir la voluntat d'engegar això. Clar, clar. Tenir, home... Perquè clar, la notícia, clar, el titular el tens ràpid, no, i tenir, però després, hi ha un després del titular. I tenir clar, per exemple, que l'ensenyament no és només un problema de mestres, més o menys mestres, sinó del contingut de les matèries que s'ensenyen. I tenir clar que la salut és una matèria que afecta a totes les polítiques, no només a la política sanitària. I tenir clar, doncs, que el feminisme ha d'estar també en totes les polítiques i que els pressupostos tenen una vessant, un biaix de gènere, i que tot el que es fa, doncs, s'ha de veure aquí també de classe. Si tu fas una partida en els pressupostos, doncs a qui beneficia més? A les... Hi havia una cosa que vaig estudiar, fixa't com vaig estudiar, que era molt interessant, no? Deia, qui us penseu que fa més despesa pública en sanitat? No són la gent més pobra, aquesta que diuen, llavors ja n'hi havia, no? De gent que venia de fora i no sé què, no. És la gent cultivada, la gent que té educació, la gent que ha sentit a parlar en aquell moment, doncs, dels PET escàners o dels tacs. Sí, els escàners potser encara no existien, però els tacs sí. I que diuen, escolta, jo tinc molt mal de cap, no se'm treu, no sé què. I per què vostè no pensa que potser fent un tac podríem saber... Clar, imagina't, de receptar aspirines. Clar. A fer un tac. A fer un tac, quina diferència tan gran hi ha, no? Doncs això també té un biaix claríssim de... Però per això cal educació, i que els metges i les metgesses siguin més conscients també de que el que ells diuen és la paraula que val. No es deixen influir, ara, per exemple, amb això de la segona dosi de la vacuna, no? Sí, ja ho estem veient, que hi ha... Veus com una part, la part científica, que t'ho diu clar, sí, i planer, sí, i la part política, que, o de geopolítica, que ja no saps per què... El que han de dir els polítics és, vostè s'ha de posar les dues dosis de la vacuna. Ja està. Ara, amb disquisicions mèdiques, que deixin fer els que en saben. Els científics, els experts. Clar. Passant ara una mica a la vessant política, des de que vas començar, com si diguem, als anys 70, amb el PSUC, fins a ara, quina ha sigut la teva progressió? Perquè, clar, amb els anys anem canviant, anem el nostre pensament,
com has arribat al teu pensament d'avui? No, el meu pensament d'avui és el mateix de... Jo crec que és el mateix. A veure, jo em vaig posar en política en l'any 68 o potser fins i tot una mica abans perquè no podia respirar, perquè no podia pensar, perquè no podia llegir, perquè els llibres que m'interessaven no els tenia a l'abast. Havíem d'anar a Perpinyà a buscar-los o aconseguir que algú que anés fora a París o ens els comprés, ens els portés d'amagat, jugant-se moltes vegades, doncs això, una multa o que els encaudessin a la frontera I quan va arribar, quan es va morir finalment Franco, i la gent estava fantàstica, hi havia unes associacions de veïns molt combatives i que sabien i que aconseguien moltíssimes coses, arreu segur que també, i hi havia uns sindicats molt, en aquell moment, força combatius, molt més combatius que ara, i hi havia tota una sèrie de qüestions, i vaig pensar, ai, que bé, ja podré deixar de fer política. I després tot va començar a anar pel Pedregar, el carro pel Pedregar, i bueno, va començar a haver-hi tots els problemes de la transició, van començar a veure coses que no m'agradaven, i pensava, aguanto una miqueta més, i així he aguantat fins ara, i continuo ara perquè escric, i escric en el Nacional, i escric en el Temps, i el que escric, doncs, encara té aquesta impremta de lluita. Organització, no estic a cap organització, però tampoc veig en aquests moments una organització, diguem, d'aquelles d'abans per estar. Estic en el Consell per la República, me'n vaig fer de seguida, que vaig saber... Jo soc de les últimes del Consell. Quan vaig veure el resultat de les eleccions vaig dir, és moment de reforçar el Consell per la República. I llavors em vaig fer del Consell per la República. Però crec que tret del Consell per la República ja no soc de res més. No ho sé. Polític, no. I en quin... Què va ser el que et va fer decidir? Vale, m'aparto ja de la política activa, perquè de la política ningú ens apartem mínimament. No. Però de la política activa, de primera línia i així, que va ser per algun fet o va dir, ja en tinc... Dono pas a més gent o...? No és un pas. Jo no m'he sentit mai tap ni... No, en absolut. Al contrari, sempre han intentat que jo precisament no arribés mai massa enllà, però això és igual, és el de menys. No, és que no... I jo em vaig formar amb el suc. Sí. I tot i tenir moltes diferències i haver sigut també represaliada dintre del suc, em sembla que em van fer dos o tres expedients d'expulsió. Sí. Revolucionària, eh? Sí, sempre he tingut problemes. Però bé, malgrat tot, jo em trobava bé, eren una organització que no fes diferències entre la qüestió nacional i la qüestió social. I això ho he viscut tota la vida. Mm. I ara en aquests moments no la trobo, aquesta organització. No, i no només no la trobo, sinó que veig que hi ha moltes, es dediquen molts esforços a marcar les diferències. No, perquè el meu partit, la meva organització, és més d'esquerres. I ho diu gent pobreta que d'esquerres jo crec que no té gran cosa, però bueno, és igual. Hi ha altra gent que diu, no, jo és que jo la qüestió nacional... Però és que la qüestió nacional sense la social és també paper mullat, és el mateix que fer grans propòsits d'igualtat per no tenir fons per finançar-ho, no? Sí, sí. És el mateix. Doncs això. I, va, si un dia surt, aviseu-me i... Vale. T'avisem. Aleshores, mira, ara res, encara no fa ni una setmana que tenim govern. Ara que tenim un govern que s'ha assolit un 52%, no sé, com ho veus? Veus que el fet d'aquest 52% ens dona més forces per fer quelcom que potser fins ara no ens havíem atrevit a nivell polític? Com veus aquesta formació d'aquest nou govern? Jo soc, en aquest sentit també soc una clàssica i també soc de lo dels 100 dies. Jo penso que s'ha de donar a una càrrega d'un 198 o 97, sí, només, sí. No? Que s'ha de donar un temps per... A veure, per exemple,
A mi no m'espanta que en aquest govern hi hagi gent diferent, perquè crec que l'important és que la gent també domini o sàpiga el que vol a la vida i el que es compromet ho compleixi, no? I si ells han donat una paraula d'aconseguir doncs, tot el que diu el president, que el president Aragonès, que s'aconseguirà, doncs fantàstic. Capacitat intel·lectual per aconseguir-ho, la majoria d'ells la tenen demostrada. Sí, perquè aquest cop sembla que les conselleries, més o menys, han anat, o sigui, qui són els consellers actuals, són bastant professionals del sector, que a vegades posaven amb algú que no sabia ni el que era, jo què sé, el senyor Illa, amb sanitat. Jo, personalment, i tu, a veure què en penses, creus que és bo i adequat que en les conselleries hi hagi persona que estigui formada en aquella temàtica o que hagi estat treballant en empresa privada per poder tenir més coneixement a l'hora de gestionar la conselleria? A veure, l'empresa privada és que també depèn, perquè l'empresa privada pot ser en nivell dels càrrecs un bluff l'administració pot ser una escola de formadora de la realitat, perquè la gent que s'ha passat tota la vida només a l'administració difícilment... Mireu, no és ningú que està en el govern en aquest moment, però era una persona que jo m'estimava molt i que era polític fa uns anys i va venir a casa a preguntar-me, bueno, i tu com ho veus? Què s'ha de fer? I així. Jo vaig dir, home, aturar el dolor. I es va posar a riure. Clar, era una persona formada només en les qüestions, diguem-ne, de partit. El dolor els dolors de no tenir accés a la sanitat, d'una escola en precari, de portar el teu fill a un barracó, de tenir uns pares doncs, que no hi tenien en aquells moments lloc en una... Bueno, i ara potser millor que no els tinguin, no? Perquè clar, jo no crec que s'hagi fet prou a les residències, però bueno, això diguem, seria un parèntesis per estar en seguretat. Però... És a dir, intentar fer la vida més amable, no? També ho hagués pogut dir així. O sigui, posar el ciutadà en el centre de totes les polítiques. I sobretot els ciutadans amb més necessitats. I juntament amb això, no vol dir controlar els mitjans de comunicació, però sí fer-los una competència, ja que estem dintre del capitalisme i del seu argumentari, una competència de valors republicans, d'igualtat, informació veraç, una televisió que no et faci més estúpid, no? Aquest tipus de qüestions que crec que són molt importants. El govern té mitjans per aconseguir-ho tot. A veure, a mi no m'espanta que en Giró hagi sigut de l'IBEX si ara diu que farà una banca pública i la fa. No, tota la raó. Jo el que vull és això. Jo el que vull és això. No perquè, com deia la Manuela Carmena, jo creo en la reinserció. Jo no sé si crec o no en la reinserció, no m'ho he plantejat mai seriosament, però sí que crec que un bon professional, si es compromet amb una cosa, la pot aconseguir. Ara, si falta la seva paraula, aquesta és una altra qüestió, no? Sí. Ell sabrà el que hauran parlat amb el president i el que han d'aconseguir. Per exemple, per la Tània Verge, poso la mà al foc. No, reusenca. Ah, sí? Reusenca. No ho sabia que era de res. Doncs no era per vosaltres, Per la Tània Verge, poso la mà al foc. És una dona preparada, seriosa, que sap el que vol, que sap la situació, que sap el que és el dolor de la violència de gènere, no perquè ho hagi experimentat ella, sinó perquè, en fi, entén en profunditat i sap quines són les solucions de la igualtat en feminismes. Bueno, és la part bona que té quan
dintre d'una conselleria està, hi ha algú que sap del que va. Exacte. I el doctor Argimon, doncs, a veure, el doctor Argimon... el doctor Argimon jo seria semblant a altres consellers. Fins ara han fet una cosa, espero que fins a partir d'ara doncs en facin d'altres, no? Sí. I realment participin de la voluntat i de l'enteniment que una república sense una sanitat pública molt forta no existeix, no es pot desenvolupar. Ara amb aquest govern, ens, pel que fa, una cosa és la feina que hi ha per recuperar-nos a nivell econòmic, social, sanitari, que hi ha molta feina, sí. I l'altra és la part política del que volem una part del poble català, que és la República Catalana. S'ha donat un marge de 2 anys amb aquesta taula de diàleg. Sí. Què en penses d'aquesta taula de diàleg? Creus que... Vale, és cremar tots els recursos, però que molta gent pensa que potser és una mica picar pedra per no res? És que no picaran pedra tampoc, perquè no hi haurà... Vaja, no sé, jo no vull... Ara sortim amb la bola de vidre, però no hi haurà grans oportunitats, eh? Vaja, jo des del moment que vaig veure que ni el color de les poncèties les podia decidir el president Torra o el grup del president Torra, sinó que el de Madrid havia de dir a Pedralbes si les poncèpties havien de ser grogues o vermelles, doncs ja a partir d'aquest moment jo vaig tenir clar que les taules de diàleg estaven molt esbiaixades, no? A veure, que jo sóc d'aquelles que pensa també que de les taules de diàleg no s'ha d'aixecar mai. Però esclar, jo estic acostumada, per exemple, havent fet d'assessora d'economia en un sindicat, a Comissions Obreres, que quan te sentes en una taula de diàleg saps molt bé el que vols. Mm-hmm. I tens, doncs, per exemple, un expedient de crisi o un conveni per negociar. I tens allà el text, sí, i sí. Dius, mira, el primer punt, un increment de salari, com deien els treballadors, en les xuques verdes, no? Tantes, llavors els bitllets de banc eren verds, els bitllets de 1.000. Bueno, doncs en les xuques verdes, 3 les xuques verdes més per treballador o el que sigui, o fi, o si era, doncs no sé, millors condicions de treball per les dones, o el que fos. Bé, això ho entenc, això ho entenc. I aquestes taules de diàleg me les crec. Però taules de diàleg que no sé ni si tenen encara conveni o expedient... O sigui, hi ha un paper sobre la taula, clar, sobre el que discutim. Clar, clar, no. Aquestes no. Serveixen de molt poc, no? Serveixen de molt poc. I creus que... veient que, a veure, l'estat espanyol entre poc i res és el que farà, podem anar a Europa? Podem intentar seguir... Home, ja hi som, a Europa. Sí, però tocar les portes i... Ja les... Puigdemont? No, el conseller Puigcordi. Lluís Puigcordi. Doncs ja crec que ja ho té presentat, i en Rull, o no sé qui és, també. Sí, Jordi Turull. El Turull, i també ja ho ha portat al Tribunal de Justícia clar, de la Unió clar. Europea. I a més estem en el Parlament Europeu, i que han votat, doncs, treure els drets dels diputats, però ja hi hem recorregut, i el Boye creu, Gonzalo Boye creu que hi ha possibilitats. És a dir, Europa hi som. Nosaltres hi som, a Europa. Som a Europa. Sí, som a Europa. L'altra cosa és haver d'acceptar les derives i les faleres neoliberals d'Europa, que de vegades s'agafen unes faleres que també causen molt de dolor. Per exemple, a Grècia, no? Que les van deixar sense medicaments, sense tractament pels càncers. Clar. Amb aquesta Europa, amb aquestes polítiques d'Europa, se'ls ha de dir que no. Ara, que nosaltres som a Europa, estem a Europa, sí, però això no vol dir acceptar
acríticament i sense fer contraargumentació molt més fonamentada que els altres, la proposta de polítiques alternatives. I amb això hi crec, amb això sí que hi crec. El que no he acceptat mai és que em diguin no, això ha de ser així perquè ho diu Europa. Què, Mani? Què diu? Què? No es pot fer, no sé què. I després, al cap de 4 dies, ells mateixos ho salten, no? O perquè ho diu la Constitució, o perquè ho diu, no sé què. Calla, nen, que ve la mama, ja veuràs què diu el teu pare quan... Per favor, que ens deixin de tractar com menors d'edat, no? Europa acostuma a tractar-nos de menors d'edat. Quan es tracta de menors d'edat, no. Perquè se suposa... Tu vas estar... Vas arribar a... No, vaig arribar. Però vas anar a llistes. Vaig anar a llistes, sí, vaig fer campanyes. Pel Consell Europeu. Sí. Allí ens veuen... pel Consell Europeu, no, pel Parlament Europeu. Pel Parlament Europeu, sí. Perdó. Allí ens veuen com la gent del sud, que no som la gent d'Europa Central o de... Espera. No tothom. No tothom. Entre els parlamentaris d'Europa, home, això qui t'ho respondria millor és la Clara Ponsatí o el Toni Comín o el president Puigdemont. Tenim gent que ens són amiga, que entenen les coses i en canvi hi ha gent que, bueno, doncs això, que tenen espanyolofòbia, com en aquí vivim de la catalanofòbia, viuen alguns de la catalanofòbia, no? Mai per això hem patit tant com a estat com a Grècia. Lo de Grècia no té nom, no té nom. I les polítiques migratòries d'Europa se les han de fer mirar perquè en molts aspectes recorden les polítiques hitlerianes. Els alemanys deien és que no vèiem el fum que sortia de Nuremberg ni de, dels camps de concentració. Bueno, nosaltres podem sentir els crits, eh? Sí. I no els escoltem. I això no. No puc ser còmplice, no puc ser còmplice d'aquestes noves muralles que s'obren que s'alcen de desigualtat, no puc. I ara canviant una mica de temàtica, sí, perquè aquesta és molt dura, eh? És molt dura. Sí, però a vegades ens hi hem d'enfrontar. Sí, però és que tenim el Mediterrani davant. Sí, i... això els que ens esteu escoltant i veient, vull dir, tenim unes vistes espectaculars. Tenim el Mediterrani davant i sabem aquí. Que aquí s'està ofegant molta gent. Quan vaig començar la campanya el 2015, em sembla que era, per les eleccions, era quan acabava de passar allò del Tarajal. Sí. I jo ho treia a cada míting, ho deia, no? És que no podem pensar en una política aquí que sigui d'esquenes a el que està passant. A la platja del Tarajal. Ara tiro cap a casa. Què en penses del Consell per la República? Té sentit? De què hauria de formar part per ajudar-nos a aconseguir això que volem? Hi ha d'haver una... Primer, abans que res, hi hauria d'haver un mite a desmuntar i una muralla, un envà, que ens hem posat nosaltres mateixos i que ens impedeix tenir l'objectiu prou ample per entendre bé les coses. Es parla de que o unilateralitat o bilateralitat, i jo dic unilateralitat, bilateralitat i multilateralitat. A veure, explica'm això. I en la multilateralitat, el Consell de la República hi juga un paper fonamental. Per què? Perquè el Consell de la República és aquella organització provada, demostrada, amb prestigi, amb gent preparada al davant, amb una certa experiència de lluita, unes certes conferències fetes, un cert argumentari i una gent al darrere, gairebé 100.000 persones, que estan disposats a que Catalunya, la República, el desig, l'anhel,
És una manera també d'existir, de ser república, estigui present a Europa. Llavors, la unilateralitat per si sola no va enlloc. Per què? Perquè també arriba un moment en què és això, que t'has de sentar a negociar, com a mínim, que et passin els trastos, que et passin les claus, que et passin... Exacte. Creure només en la bilateralitat, sense molts moments que les esperanzides unilaterals fan avançar la bilateralitat, no porta enlloc, és a dir, és anar amb el lliri a la mà, i no tirar cap paper a terra. Per tant, jo tiraria papers a terra amb la unilateralitat en moments tiraria endavant a la bilateralitat, però sabent que el que ens sentem ja té a discutir, ja té un argumentari, que és el que la gent ha estat demanant i el que està succeint a tot arreu, i una multilateralitat que ve d'alguna manera presidida, encapçalada en bona mesura pel Consell per la República. Que no té per què ser el mateix Consell, que pot ser doncs, d'acord amb el Consell, és igual, fórmules n'hi ha moltíssimes. Però en aquests moments renunciar a tot el treball, a l'acervo, que en diuen al Parlament Europeu, els actius del Consell per la República a nivell de l'Estat, o tirar per la finestra el record d'un 155 que ens va deixar sense govern, sense presidents, o per exemple jo vaig deixar de ser diputada pel 155, no? També tinc el meu greuge particular, doncs crec que no té sentit. És nosaltres mateixos donar-nos un tret al peu, i no pot ser, hem de tirar endavant. Per tant, el Consell de la República té molta, molta feina a fer. Les coses que es poden dir quan no està sotmès als tribunals i als espietes, o els espietes no et poden directament detenir, de l'Estat espanyol, és molt, i sobretot en aquest gran terreny de fonamentar contraargumentació que dona sentit a una futura república catalana, no? Reconeguda. Sí, el Consell de la República és també un instrument, una eina d'estat, és un de l'estat d'estat per l'estat català. Almenys el que podem veure el ciutadà així és que està fent moltes coses de política exterior que la millor des d'aquí no es podrien fer o t'ho impedirien. Per això mateix això és fonamental. En aquest sentit, també sóc del debat constituent que no va tenir més remei per poder tirar endavant i fer les coses que va fer de declarar-se o de constituir-se com a organització privada. Per què? Perquè clar, no, si no et sortien amb allò de que a la Constitució això no accepta, o sigui, s'ha de tirar endavant, al marge. I no acceptar o no treballar i no fer i no enfortir el Consell per la República és tirar enrere. Llavors, què els diries a aquelles persones que encara no s'han inscrit al Consell de la República? Home, que m'imitin, que se'n facin, que hi treballin, a més, que el Consell per la República ha de tenir més vida. I també és veritat que últimament amb tantes discussions i així potser ha quedat una mica més aturat, però pot fer... Les potencialitats són enormes i s'hi ha de treballar, s'hi ha de procurar, incidir, s'ha de fomentar aquesta idea de que la multilateralitat i el treball perquè Europa ens reconegui, si hagués hagut Consell per la República abans del 155, Europa ens hagués reconegut molt millor. Sí? Ens hagués reconegut, com a mínim alguns països, molt més, amb molta més facilitat, que no ho van fer, vaja. Per què? Perquè no hi havia aquesta eina
importantíssima de treball fora d'aquí i al marge de les lleis d'aquí. Doncs Àngels, ha sigut un plaer. No, no. Jo m'hi quedaria aquí ja tota la tarda xerrant Gràcies. Amb tu i espero que us hagi agradat, que aquest pou de sabidoria que ara hem tingut aquí amb l'Àngels. I bueno, animar-vos, aconseguim arribar als 100.000 com a mínim en el Consell per la República. En els webs és molt fàcil accedir-hi, poseu Consell per la República, ja tindreu tots els links i us animem a donar més força i empenta a aquest somni que tenim tots del Consell per la República. I des del Consell Local de Reus ens acomiadem i esperem poder fer més entrevistes que ens ajudin a obrir més les nostres mires. Moltes gràcies.